Aigües de Tortosa i Arròs Montsià patrocinen aquest programa. Estava mirant les jornades gastronòmiques de Deltebre, aquestes jornades gastronòmiques del Musclo. Ja saben que ells organitzen un cicle gastronòmic que va enllaçant-se amb diferents productes. Fins al dia 9 de juliol es porten a terme. S'han avançat aquestes jornades gastronòmiques. En breu en parlarem del per què amb la regidora d'aquesta àrea. D'altra banda, no sé si ho saben, però el Festival de Piano Toca'm aquest cap de setmana arriba per celebrar el Dia Internacional de la Música. Ho farà amb dos pianistes. Avui tindrem un petit concert, encara que sigui enllaunat, per a recordar que el dia 17 hi ha programat precisament al Parc Municipal aquest concert. I després també tenim una altra cosa que sembla que els hi agradarà. No sé si els hi agrada molt practicar esport, no sé si els hi agrada practicar ioga, però aquest proper diumenge també se celebra aquest Dia Internacional del Ioga. I per aquest motiu, concretament al Poble Nou del Delta, han preparat 8 professors amb 8 modalitats diferents i 8 sessions de ioga. En parlarem en breu si es queden aquí, a l'Estret de Magallanes. Comencem. L'Ajuntament de Deltebre, dies enrere, explicava i anunciava, no?, l'arribada d'aquesta nova edició de les jornades gastronòmiques del Musclo. Una edició que s'ha avançat. De fet, dins aquest cicle gastronòmic ja saben que cada temporada organitzen unes jornades gastronòmiques diferents. En aquestes jornades gastronòmiques hi participen, no sé, diferents restaurants, diferents establiments peixateries que també s'hi sumen, però ja em sembla que qui mos ho pot explicar la mar de bé és la regidora d'Acció Comercial, la Íngrid Santiago, la que tenim aquí als nostres estudis. Benvingut, Íngrid. Gràcies, benvinguda. Gràcies. Escolta'm una cosa, jo ara pensava, parlem una miqueta d'aquestes jornades gastronòmiques, que són unes jornades que s'han avançat, és a dir, al cicle gastronòmic s'han avançat les del Musclo. Per quin motiu, sí, Íngrid? S'acostumbrava sempre a fer el mes de juliol, també pensant en el turisme que ens visitava, i aquest any passat vam tindre la problemàtica que amb la climatologia i amb el calentament de les aigües va fer que la majoria del musclo de la cria acabés morint o no fos de la qualitat ja al mes de juliol. Este mes ja, aquest any, el que vam pensar, ja ens reunim amb el sector primari, amb la restauració, que és molt important, vam intentar dir a veure què podríem fer i vam anticipar-les un mes. També ens ajuda a desestacionalitzar aquest turisme, ja que el juliol i agost ja per si ja funciona, així més de més lluny ja posem aquest inici, aquest tret de sortida també a la temporada d'estiu amb les jornades gastronòmiques. I sobretot també que estiguen en aquest punt més òptim els musclos, perquè si en aquest moment és quan estan millor, sobretot el tema de les aigües càlides i de tota la problemàtica que hi ha al darrere. Clar, tot s'ha adelantat i això fa que aquest producte també aquestes jornades s'hagin d'anticipar, però i així perquè tinguéssim un musclo de qualitat i que pugui haver quantitat per a poder disfrutar d'aquestes jornades. Parla'm una mica de les propostes que feu, perquè a banda de les propostes que es fan als restaurants, també hi ha propostes per part de les peixateries. Sí, la idea de les peixateries, per poder vendre lots de productes i poder cuinar aquest producte quilòmetre zero també a casa, va sorgir a partir del Covid, també una manera de donar protagonisme i de reactivar. I com en aquell temps tampoc no es podia anar, el sector de la restauració estava tancat, va sortir aquesta idea que s'ha quedat, i ara també hi ha 4 peixateries del municipi que ofereixen lots de productes on el musclo és el protagonista, a més ve de preu i també per poder fer una mica captar i poder cuinar aquest producte des de casa. Això és una bona idea a nivell gastronòmic que en poden prendre patró d'altres municipis, de dir, fem les jornades gastronòmiques d'algun producte, però impliquem també a gent que ven aquest producte perquè potser hi ha persones de dir, no podem anar a un restaurant, però sí que ens ho podem fer a casa. De totes maneres, sí que és veritat que els restaurants també, hi ha restaurants que ho ofereixen a preus diversos, vull dir que tothom hi pot accedir d'una manera o d'una altra. A veure, el que tenim de sort també que el producte
el producte que és el musclo, no és un producte de qualitat, però a més té un preu bastant assequible per a totes les butxaques. Això fa que els restaurants també puguin oferir menús més diversos amb diferents preus, que poden anar des d'una tapa de degustació de musclos sobre els 6-7 euros fins a un menú ja més complet de 45 euros. No? És a dir, hi ha un 14 restaurants que participen amb diferents propostes de menús on, clar, el protagonista és el musclo i diferents preus. Per tant, també està a la butxaca de molta gent, no?, que pugui anar a passar una bona estona, no, en un restaurant del nostre municipi. Bueno, jo veig, per exemple, que està Marís Mediterrani, Peixateria Marisol, Peixateria Irene i la Peixateria del Delta, que cadascú ofereix un lot diferent a un preu diferent. Alguns només amb musclos i d'altres ofereixen d'altres productes. I en el tema del restaurant, suposo que també juguen ells amb el fet de dir com lo cuinem, no?, de diferents maneres. Sí, el restaurant, el que també hi ha d'entrada, i també ha fet un canvi en l'evolució del cicle aquest gastronòmic que hem anat fent any rere any, també vam deixar, primer era un minús, més tancat, i vam deixar ara cada vegada hi ha més llibertat per escollir el menú que volem fer, si volem fer una tapa, si volem participar en més quantitat, en menys el preu, i després hi ha diversitat, no?, de lo que és el típic musclos al romesco, que també la gent lo coneix molt i molta gent de fora, com també tenim lo que és els musclos bullits o també a les diferents arrossos, que també s'inclou el musclo, no?, o els musclos en escabetxa, tot això, que cadascú posa, i després sempre hi ha algun que posa el musclo amb una mica ja més sofisticat. No? Molt bé. Sí, perquè veig també preus diversos, no?, de 32, 27, 40, 38, 29, 45, 38, 25, o sigui que els preus també és una cosa que va a lliurement. A criteri de cada establiment o restaurador que vulgui participar, va a criteri també la quantitat de plats que vulguin posar amb aquest ingredient protagonista o també si volen fer una tapa o una altra cosa. Ingrid, i la implicació del sector de la restauració, en quin moment està? És a dir, s'impliquen? Volen participar d'aquestes? Sí, jo crec que s'han consolidat gràcies a ells, no? Que això no cal ni dir-ho, però realment participem bastant. Participem perquè els fem partícips també, els fem partícips de la idea, de com evolucionen les jornades, i després, durant la temporada que està d'estiu i quan els productes són tan de territori, que són tan accessibles a les butxaques, també fa que també el que és aquesta que presentem ara al juny o juliol, que és la del musclo, o la del setembre, que és la de l'arròs, no? Aquestes dos, doncs, també hi ha més restaurants oberts, no? I llavors fa que hi hagi més increment de participants, no?, en les jornades. Suposo que també després feu una miqueta de valoració amb ells. És a dir, això ja es va començar, aquestes jornades ja s'han començat, ja estan en marxa, ho diem que es finalitzen el 9 de juliol, per tant, vosaltres ara ja podeu saber també si es veu moviment, no? Sí, a veure, este mes de juny el que també garantitza aquest bon temps, i vull que també aquestes petites pluges que ha fet, que també ha refrescat, també ha fet que això ha ajudat també que la gent també vol sortir, i vol, abans d'iniciar les vacances, o gent que no pot fer vacances a l'estiu, doncs això fa que tinguem una porta, no?, aquestes jornades, i també aquesta difusió, aquest coneixement d'aquests restaurants, que després la gent, el que ens diuen molt és que molts els coneixen a partir possiblement d'unes jornades o d'aquest tríptic, i que després queden a gust i van a visitar-los més, que això és la finalitat també. Tu me comentaves que dintre aquest cicle gastronòmic, al setembre, arriba el cicle gastronòmic de l'arròs, però no sé, em sembla que al setembre ja no mos veurem amb tu com a regidora, no? No. Perquè ara t'anava a dir, demà reemprens lo del... però ja deixes l'acte de regidora. No, en principi, sí. Avui és el meu últim dia, no? També és un privilegi no poder estar aquí i tancar aquesta etapa, i sí, ara hi ha uns altres companys que també amb moltes ganes iniciaran i mantindran aquest cicle gastronòmic, i suposo que també l'enfortiran. I jo faig un pas al costat, però sempre estan al costat del poble, que és com una persona servidora pública. Escolta, el nostre programa és un programa molt cultural i de política, en parlem molt poquet, però sí que ens interessa també les persones com ho han viscut, aquest pas per la política, perquè de vegades parles amb la gent i hi ha gent que sempre diu que la gent alguna vegada a la vida hauríem de passar per la casa gran d'un poble, hauríem de saber com se diu, com se treballa dins d'un ajuntament. Per a tu, quina ha estat la valoració de tot aquest temps? La valoració molt positiva, professionalment i també a nivell personal. Com diuen això que la gent ha de passar, jo crec que la política de poble és molt diferent a la política que podem veure a nivell autonòmic o a nivell estatal. Per tant, jo crec que aquesta aproximació i veure el treball que hi ha detrás i després aquest desinterès, és a dir, moltes coses les fas ja per inèrcia i treballant dur i tot això, i crec que és important. Per a mi l'experiència ha sigut molt positiva en tots els sentits. Crec que tenim un ajuntament molt fort i que una gent que treballa molt, i que això és un privilegi per al nostre municipi, per al ciutadà, que s'ha de sentir orgullós de ser de Deltebre i de realment
de tindre el que tenim i el lloc on vivim, també. Molt bé. Ingrid, per la nostra part, gràcies també per acompanyar-nos sempre que t'hem cridat per a parlar d'aquestes jornades gastronòmiques i que tingués molta sort. Moltes gràcies. I a vostès els recomanem poder participar d'aquestes jornades gastronòmiques del Musclo, que saben que fins al dia 9 de juliol es porten a terme al municipi de Deltebre. Ara marxem. Bé, ens quedem aquí a casa, podríem dir-ho així. Ens quedem a la capital del Baix Ebre, a Tortosa, perquè aquest proper dissabte, dia 17, hi ha programat un concert al Parc Municipal, concretament amb els pianistes Antoni Tolmos. Jo, si vostès no coneixen Antoni Tolmos, els animo a conèixer-lo, perquè ell promociona un concurs de Nadales entre el jovent i fa unes melodies i unes lletres de Nadal fantàstiques. Ell i Josep Maria Porter presentaran l'espectacle Dos pianos, Porter i Tolmos. Un espectacle del que nosaltres avui n'hem volgut també fer un pica-pica perquè demà hi puguen assistir. Anem a veure-ho amb imatges. Aquest dissabte tindran aquest esdeveniment, aquest magnífic espectacle de pianos. I ara nosaltres aquí també anem a tindre un espectacle. Bé, no és un espectacle, evidentment, però sí que és una demostració del que és el ioga. Suposo que vostès saben el que és el ioga i saben que hi ha diferents modalitats de ioga. No sé si saben que aquest proper diumenge, precisament al Poble Nou del Delta, hi ha una activitat important en la que hi participaran 8 mestres de ioga amb 8 modalitats diferents. De tot això n'anem a parlar a continuació, però ara en fem un tastet. Thank you.
Lo Yoga Fest. Així es diu aquest festival de ioga, aquesta demostració per celebrar el Dia Internacional del Ioga. Se celebrarà al Poble Nou del Delta. Moltes gràcies. Ara, si voleu, podeu vindre a... No, no cal recollir res, això ja ho recollirem després, que sou les darreres convidades que tinc. Moltes gràcies, Marta de Ramon, professora de ioga. Moltes gràcies també, Imma Ibáñez, també professora de ioga de l'Escola de Ioga, Actos i Palabras. Benvingudes a les dues i gràcies per aquesta demostració. Jo dic, no és espectacle, és una demostració, però no deixa de ser també un espectacle de poder veure que el nostre cos pot arribar a moure's així, d'aquesta manera, no? Evidentment, sí, sí. Expliqueu-me com arriba aquest Lo Yoga Fest, com comença tot això, Marta, perquè tu ets la impulsora d'aquest projecte. Bueno, l'any passat vam fer un esdeveniment, també en motiu de la celebració del Dia Internacional del Yoga, que és el dia 21 de juny, i vam fer un matí en què Imma també va participar, juntament amb altres professores, i bueno, vam veure que tenia una bona acollida. A mi el que me ressonava bastant era que pues, bueno, veia que se feien jornades de moltes coses, de sardanes, de motos, de... equips, i pensava com és possible que algo com lo yoga tan beneficiós, que bueno, que cada vegada entra més a la vida de les persones, no tingui un esdeveniment aquí, no, a les Terres de l'Ebre, on poguéssim disfrutar d'esta pràctica. I a partir d'aquí pues, bueno, va sortir la idea de tirar-ho endavant. Molt bé. Per què no mos parleu, Imma, també cadascuna de vosaltres, l'experiència dintre el món del yoga? Per què feu del yoga la vostra vida i la vostra professió? Bueno, el yoga és algo que no es coneix fins que no ho experimentes. I l'experimentació del yoga és entrar en un món propi, intern, que et porta a un lloc de calma, d'espai, de trobada amb tu mateixa, que al final és com anar a prendre un cafè amb tu mateixa. És aquest espai en el que pares tot i dius, vull estar amb mi. I arrel d'estar amb tu, et relaciones amb una comunitat sencera. O sigui, és algo bonic. I tu, Marta, com vas començar amb el món del yoga? Pues jo va ser en un viatge al Nepal que vaig fer fa uns 11 anys o així, i no havia practicat mai, i vaig anar a fer voluntariat allà, i les últimes setmanes vaig dir, bueno, què faig? I vaig veure que hi havia un ashram, que bueno, és un lloc on la gent hi viu i fa certes pràctiques, i vaig anar allà, i allí va ser la primera classe de yoga que vaig fer. I em va agradar molt, vaig tornar aquí i vaig començar a fer classes, i a partir d'aquí es va convertir en una constant a la meva vida. Realment, al principi el que em va connectar va ser, bueno, sempre havia ballat, havia tingut com una connexió amb el meu cos, que ja no tenia, i el yoga va ser com esta porta altra vegada de tornar com a abraçar-me físicament. Però bueno, després, evidentment, va anar molt més enllà. Abraçar-te físicament i, com dia la Imma, fer els cafès en tu mateixa. No? M'ha agradat moltíssim això de fer el cafè en mi mateixa, perquè de vegades no mos dediquem el temps que mos hauríem de dedicar. I el ioga, a part de fer el cafè en nosaltres mateixos, també va més enllà. Què mos aporta el ioga a la nostra vida i a la nostra salut? El ioga, jo crec que el ioga té una filosofia que el sosté, i aquesta filosofia és algo que tenim que recuperar perquè és on està tot. El ioga sembla que sigui pel cos, però és per la ment, és per calmar la ment. Llavors, aquest treball de calmar la ment té que veure amb una relació amb la respiració. La respiració la portem a sobre, però no ens relacionem amb ella. I el descobriment és que cada cop que estem desconnectades de la respiració, no ens coneixem. Qui sóc jo? Aquesta és la gran pregunta. I el ioga és un espai d'una hora, o hora i mitja, o hora i quart, en el qual, quan més a prop estàs de la teva respiració, més arribes a un lloc màgic. De fet, Imma, jo sé que, per exemple, tu estàs a la Ràpita, i a la Ràpita també, quan arriba l'estiu, també feu classes de ioga, no?, obertes al públic, sí, amb aquest festival que tenim a la platja, no?, sí, tots els estius, al sí, Garbí. Sí, sí. Totes aquestes classes és una meravella, perquè cada cop hi ha més gent que ve, i, bueno, i veure a la gent disfrutar. Tothom, no importa el nivell, que aquesta és una altra cosa del ioga, aquesta integració. No fa falta que hagis fet ioga, no fa falta que siguis molt bo a ioga. Ioga és estar allà, practicar, respirar i calmar la ment. El que Marta mos proposa és, i a més el títol m'encanta, lo Yoga Fest. I en este Yoga Fest mos proposes anar a fer ioga, però anar a fer diferents modalitats de ioga. I ara en parlarem d'aquestes modalitats, si voleu, però una mica explica'ns quina és l'experiència que vols que tingui la gent que vingui al festival. Bueno, una mica
El tema era obrir el ioga a la gent del territori, en els professors del territori també, en alguns, perquè veien que aquí al territori tenim aquesta riquesa d'estils, aquesta riquesa de professors i professores i que la gent ho pugui conèixer. I a nivell dels estils, a mi sempre m'agrada pensar que en diferents moments de la vida, per exemple, jo he connectat en estils diferents. Com diu Imma, asana, la pràctica de postures físiques, és simplement un mitjà. No? I aquest mitjà pot canviar depenent, de la teua situació personal en aquell moment, dels teus gustos personals en aquell moment, d'on te trobes, perquè potser està un lloc que a tu t'encantaria fer en aquell estil, però n'hi ha un altre i fas el que hi ha. Però una mica això, que dels diferents estils és bo perquè pot arribar a més persones, no? I potser en algun moment de la teua vida t'apeteix fer alguna cosa molt enèrgic, molt desafiant, perfecte, connectaràs en el món del ioga a través d'aquí, serà el teu vehicle, no? I en un altre moment potser connectaràs en el yin, que és algo molt més pausat, molt més relaxat, entrar profund a les postures, que serà un altre tipus de vehicle. M'agrada una cosa, Marta, perquè dintre aquestes filosofies o aquestes pràctiques orientals, per exemple, el tema de la gratitud, no? El tema de ser agraït amb tothom, i ho dic perquè moltes vegades algú podria dir, home, hi hauran diferents professors de ioga, jo que vaig a uns professors, potser en descobreixo un altre que també m'agrada, però és la gratitud i el poder compartir experiències amb d'altres professors. Vos coneixeu tots a nivell de les Terres de l'Ebre o què? Sí. Quasi, tots, pot ser algú, no, però bueno. I vas tindre bona resposta per part de la gent, és a dir, quan tu ho proposes? Claro, molt, molt bona resposta. Abans li comentava, que, no deixen de ser 8 persones, 9, perquè a part de les 8 classes de ioga tenim també un final, que és un viatge sonor, que també Sergi Guillén mos portaran este viatge sonor. Són 8 persones, però les 8 ho han ficat molt fàcil, 9 ho han ficat molt fàcil. Molt bona resposta, en seguida predisposició al màxim del que fes falta, vull dir que perfecte. Parlem del ioga que cadascuna de vosaltres practica o ensenya, en el teu cas, Imma. El meu és Hatha Yoga amb Vinyasa. Hatha Yoga amb Vinyasa és un ioga aparentment físic, és un ioga que treballem molt a la quietud i al moviment. El vinyasa és anar d'una postura a l'altra enllaçada, però sí que mantenim les postures després per poder-les respirar. Llavors és un ioga que té molt a veure amb l'arrelament, amb estar arrelada a la terra, i l'estirament és anar cap al cel. De manera que la columna es converteix en el sostén que t'ha d'aguantar durant tota la pràctica i t'ha de donar temps a poder observar com estàs col·locada i com estàs respirant. Tot el que hem vist que tu has fet aquí, podem aconseguir-ho? Sí. Suposo que és a base de molt de temps, sobretot en temes de postures invertides, no? No. La veritat és que aquí entren les escoles. La meva escola inicial és Sivananda. I Sivananda, la primera postura és sobre el cap. La primera. O sigui que el primer dia que entra és la postura sobre el cap. El descobriment és que la postura sobre el cap és sobre el cap, no sobre el coll. I que el que estem fent és reforçar el coll i reforçar tota la cintura escapular, tota la part de les costelles i de la capsa toràcica. Així que a mesura que vas fent, vas descobrint que no hi ha perill. I en el teu cas, quin és el ioga que imparteixes? Jo al Yoga Fest, faré Power Yoga. Què és Power Yoga? Això és molt de poder, no sé si serà un ioga... Volíem oferir un ventall bastant ampli de pràctiques i dir que la meva pràctica a nivell més diari és més vinyasa, més fluida i no tan desafiant, però en aquest cas el power yoga sí que és això, és una pràctica dinàmica en la que se sostenen bastant de rato les postures, són postures desafiants, buscant una mica entrar en contacte en aquest foc intern, en aquest foc intern, aquesta calor. Quins altres professors vindran i quines altres modalitats de ioga fareu? Vindran, mira, començarem el dia en una meditació i Ashtanga Yoga, que és en Júlia Boropai, de Tortosa, de Yuwana Yoga. Després, Miquel Jardí, de Natural Centre, d'Amposta, que ens farà una sessió de ioga sensitiu. Després, Jessica Shakti, que ens farà una sessió de ioga integral. Tindrem a Rosa Obiol, de Shanti, d'Amposta. Després jo, en el Power Yoga. I després hi haurà una pausa al migdia i tornarem a arrencar a les 4 en Yin Yoga, en Yolanda Saez. Seguirà Imma, en el Hatha amb Vinyasa.
I tancarà el ioga Mònica Segura, de Yoga Shala, en una sessió d'alineació. I la cloenda final serà este viatge sonor en Sergi. Per tant, la gent que ens està veient i que sigui practicant de ioga pot vindre. On comença? A partir de quina hora? Com és la dinàmica? S'ha de pagar alguna cosa? És tot gratuït? Comencem a les 8 del matí i no s'han de pagar res, és totalment gratuït, està obert a totes les persones, no s'han d'apuntar cap lloc. És al Poble Nou, eh? És al Poble Nou, a les pistes poliesportives, i han de portar la seva estoreta i ja està, o si hi ha algun altre material que necessiten fer servir durant la seva pràctica, però si no, que es presenten en l'estoreta. Quanta gent podem aplegar en este dia, en la celebració d'aquest Dia Internacional del Ioga? Perquè, clar, tenint en compte que cadascuna són 8 persones o 9, i cadascú té també els seus seguidors, la seva escola, quanta gent podem aplegar? A lo millor fer un rècord Guinness sense saber-ho. La veritat és que tota la que vingui, perquè és un poliesportiu cobert i descobert. O sigui que estarem bé, és molt gran, i si falta espai, a fora, com que és descobert, ja... Sí, hi ha molt d'espai. Són les pistes poliesportives. Sí. Allí hi ha moltíssim. Ojalà el plenéssim, t'imagines? Sí. Marta, suposo que això sentarà un precedent i possiblement la intenció seria repetir-ho, no? O en propers anys o en propers moments així una mica especials. No cal que hi hagi un dia concret. A lo millor es pot repetir altres vegades. Sí, evidentment, sempre, no? Traure lo ioga de les sales i portar-lo cap a fora, obrir-lo a la gent, ajuntar-nos als professors... Sempre és bonic, però realment la intenció és que si la cosa va quallant, anar fent edicions i cada vegada anar-lo fent créixer. Molt bé. No sé si hi ha alguna recomanació més per a la gent que ens està veient a l'hora de vindre. Les que practiquen ioga ja saben, estoreta, no? I si hi ha algú que no practica ioga i té ganes de vindre... Doncs potser podríem portar tobots de ioga, sempre està bé, i alguna cosa per tapar-se després, per al relax final, sempre està bé un alguna cosa, un sari. Moltíssimes gràcies a les dues per haver-nos vingut a fer una pinzellada. Gràcies, Marta, gràcies, Imma. I a tots vostès els recordem que aquest proper diumenge, recordeu, al Poble Nou del Delta, hi ha aquest festival, lo Yoga Fest, que comença a les 8 del matí, s'acabarà quan s'acabarà, però que hi haurà un espectacle assegurat, bé, espectacle amb tota la gent que hi participarà, segurament, i amb totes aquestes postures que podreu fer. Ei, a vostès els desitjo que passin un bon cap de setmana i el dilluns ens tornem a trobar aquí, a l'Estret de Magallanes.